El Club de Futbol Sala de Vandellòs va celebrar la festa de cloenda de la temporada aquest passat dissabte al Pavelló del Poble a 9:15 de la nit. Un sopar espectacle obert a tothom, on es van aplegar els jugadors, les seves famílies, tècnics i delegats del club. Estem aquí avui per a celebrar el final de la cloenda de la temporada del 2012-2013 i bueno, fem un balanç positiu a la temporada. Un equip petits que han quedat primers i han acabat tots els altres, però han mantingut posició, que sobretot pels sèniors ja era una de les metes marcades. Aquesta temporada el Club de Futbol Sala de Vandellòs ha comptat amb 6 equips de les categories per benjamí, benjamí, alevi, infantil, juvenil i sènior de futbol sala. De cara a la temporada vinent es mantindran els equips i hi ha possibilitats que es pugui incrementar l'equip femení. Per la seva banda, els de l'equip sènior es mostren optimistes de cara a la propera temporada. Treballar per la temporada que ve, perquè en principi ja tenia la intenció, vam parlar amb el club, de seguir una altra temporada i ha sigut proves de cara a aquesta temporada que entrarà. I bé, contents perquè bueno, un equip jove, s'han après coses, encara que queda molt de recorregut, que tenen molt de potencial i a veure si aquesta temporada podem millorar el que han fet aquest any. La novena posició, i l'any que ve intentar superar-ho. Després de sopar hi va haver el lliurament de reconeixements i trofeus als respectius equips, així com una actuació en primícia de l'espectacle de Coach Team que va posar el toc d'humor a la vetllada. Tot seguit hi va haver sessió de DJs.